Ara sí que s'està gravant. Molt bé, aquí tenim les activitats de català, com us deia, que és la S sorda i la S sonora. La S sorda és el so de la serp i la S sonora el so de la veia. Val? I la fitxa de català que heu de fer és aquesta. Val? La S sorda i la S sonora. Aquí teniu una activitat, aquí teniu una altra, aquí en teniu una altra, que això és la teoria, això d'aquí és la teoria, que alguns ja m'ho han enviat, sí? Val? Us recordo que és la teoria. Per què? Perquè he vist que alguns, en aquest exercici el 5, fixeu-vos bé perquè us heu de mirar la teoria que és això d'aquí. Perquè si no, fareu errors aquí. Jo ja us ho corregeixo, us estem corregint i us enviem. Després jo us dic, doncs mira, aquesta paraula va així, val? Però ja us dic que us heu de mirar la teoria d'aquí per saber aquestes paraules amb quina d'aquestes va, si amb una S, amb dues S, amb C, amb C trencada o amb Z. D'acord? Sí? Doncs això és el de català. El de català. Sí? Si algú no té el llibre, però jo penso que tots el teniu, la majoria, aquí també podeu trobar les pàgines dels llibres, tant de català com de castellà. Sí? De castellà són fer aquestes activitats d'aquestes pàgines, ara sortiran aquí, aquestes, sí? És fer aquestes activitats. Però les hem adaptat una mica al moment que estem. No són ben bé el que posa allà. Són aquestes les que heu de fer. 1, 2, 3, 4. Alguna s'assembla amb aquella pàgina i alguna no tant. Heu de fer aquesta, la 1, la 2, la 3 i la 4. Sí? Marc del Riu, tenies algun dubte? Aixecaves la mà. Espera, que et connecto l'àudio. Digue'm. Allò de fer fotos als animals és obligatori? No, Vale. res, ja us ho hem dit, res, heu de fer el que pugueu, sí? El que pugueu. I si us diu, doncs això jo tinc moltes ganes de fer aquest mural amb fotos, doncs el feu. Sí? La Martina vol parlar. La Martina, a veure, que la vegi, aquí. Vale, gràcies, Maria. Digue'm, Martina. Jo vaig fer lo del llibre, perquè creia que s'havia de fer el que tu vas fer, Doncs que tu has ja ho has ficat fet i lo bé. del llibre. Ja ho has fet perfecte, Martina. Si et venia de gust i no t'ha costat massa, ho has fet genial. Vale? Sí? Vale. Molt bé. Algun dubte més? No? Doncs us explico el de medi, i molt bé, de medi comencem projecte nou, que és aquest, un viatge espacial del sistema solar. Tenim el professor Enxanetius, que és aquest senyor d'aquí, tan guapo, sí? Que està investigant l'espai i ens demana ajuda. Ha vist moltes coses i ens demana ajuda. Com li donarem aquesta ajuda? Doncs fent unes tasques. Aquí tenim una pàgina web que podem consultar, aquesta pàgina web, que parla dels planetes i tot això, i un cop haguem consultat aquesta pàgina web podem fer aquesta activitat. Que molts ja l'heu fet, Es tracta d'un formulari. Què és això d'un formulari? Doncs és com una mini tasca amb unes preguntes que heu de respondre i enviar. Però és molt fàcil, ja ho haureu d'enviar. Aquí, quan entreu, posa activitat 1. Poseu l'adreça electrònica on us enviem els correus, la del pare o de la mare. Aquí el vostre nom. I aquí heu d'anar contestant. Quants planetes hi ha al sistema solar? Doncs 8, 9, 11, 15, la que creieu. Després d'haver llegit aquella pàgina. Quins són els planetes interiors? Doncs, no sé, si algú diu blau, verd, carbassa i lila són els planetes.
ho posi. Però si mireu la pàgina web aquella ja veureu que ho trobareu de seguida. Quins són els planetes exteriors? Barça, Madrid, Espanyol i Betis. No ho sé ja, si són aquests, jo crec que no. Bueno, sí? Doncs ho mireu allà. I finalment, aquí hi ha una pregunta que diu: després de la lectura, creus que Plutó és realment un planeta? Per què? Quina lectura, doncs, d'aquest enllaç d'aquí? Si cliqueu aquí, s'us obre un enllaç que parla de Plutó. Veieu? Parla de Plutó. Sí? Doncs això us ho llegiu i un cop us ho heu llegit, contesteu això. Aquí podeu escriure el que aquí dona per espai, podeu escriure. Doncs jo crec que sí, que és un planeta. Jo crec que no és un planeta. És un berenar o és un esmorzar. No, el que creieu, Val? Sí? I un cop heu escrit tot això, poseu enviar. Quan poseu enviar, us sortiran el que us dirà gràcies per la vostra feina, un missatge, i podreu mirar les respostes que heu fet bé o malament, el que heu fet. I a mi i a la Maria ens arriba el resultat directament. No heu de fer res més, només enviar i ja ens arriba. D'acord? Sí? Algun dubte sobre això? A veure, que us vegi. A veure, n'hi ha diversos. David Bujalante, digues. Que allò de la lectura, que ja ens ho tenim que llegir tot? Una miqueta, No és molt, tampoc, Sembla molt, però no és molt, Mira, ja veuràs. Ja veuràs. Mira. Sembla molt, ara et dic el que heu de llegir. Heu de llegir això, tot això dels costats, no, això una miqueta, per sobre. Hi ha molts noms científics que direu, i això què és? Us sonarà xino una mica. Però que us quedeu amb la idea principal, només això. Per sobre, sí? I després respondre a la pregunta. A veure, algun dubte més? El Marc del Riu, em sembla que aixecava la mà. Digues, Marc. Espera, que t'obro l'àudio. Engega-te'l tu, que te l'has parat tu, em penso, Marc. Ara. Sí, que jo a lo dels planetes exteriors vaig posar sense voler se'm va posar el Fortnite, sense voler se'm va posar. No pateixis, ja m'ho vaig pensar, perquè em feia gràcia, oi, aquella resposta? Mira, aquesta d'aquí, oi? Aquesta. Vas posar Fortnite, Midas i FIFA. Bueno, i et va sortir que l'havies fet malament, no? Sí? Jo volia posar Júpiter. No pateixis, no pateixis. Això no és perquè quedi un registre, però no posem... La nota és fer-ho. Sí? Si podeu anar fent, doncs millor. Com més feu, doncs, i us aneu distraient, doncs anem fent. Però nota no n'hi ha. Val? Heu de fer... Nota és fer el que pugueu. I ja està. D'acord, Marc? Sí? Molt bé. Doncs,